9 del matí, últim assaig. La música està cuidada i perfeccionada. És més que un cor masculí que passejarà pels carrers de Sant Julià de Vilatorta. Són les Caramelles del Roser, organitzades en forma de confraria, que allò a la Mare de Déu, precisament del Roser. Són les caramelles més diferents de Catalunya, que no es vesteixen amb camisa blanca, faixa i barretina, sinó que fan servir un vestuari acuradíssim i respectadíssim, que han heretat dels seus avantpassats. Sí, cuidado que... Quan els reis de boig sentiren del Roser la gran olor, amb la cel encès partiren per adorar el Senyor, per adorar el Senyor. Preparada la granera de Adam per mort cruel, respectat fou de la terra lo roser i en el cel. Lo roser d'ala en el cel. Els confrares caminen cantant els goigs del Roser. Els goigs són una composició arrelada a Catalunya que narren, a forma de romanço, la vida d'un sant o allò en un aspecte sagrat d'una advocació o símbol religiós. Els goigs van agafar força a mida d'editar-los a les impremtes i hi ha una febre col·leccionadora d'aquestes publicacions. Els goigs del Roser coincideixen literalment, tot i que a Sant Julià de Vilatorta es van transmetre de manera oral, amb uns manuscrits conservats a la Biblioteca de Catalunya. La tonada és autòctona de la població. Avui en dia, la festa més important del calendari festiu de Sant Julià de Vilatorta. Això data de molt antic en el nostre poble. Va néixer juntament amb la confraria del Roser, concretament l'any 1590. D'això en tenim la data escrita, en el testimoni escrit, en la butlla de fundació de la confraria. I una de les maneres de celebrar aquesta festa és amb les caramelles. Això és un fenomen que trobem estès arreu de Catalunya, dels països catalans i fins i tot a la Catalunya Nord i fins no fa pas molts anys a Mallorca i a Menorca. I em sembla que ara s'ha tornat a reinstaurar amb força a les illes també. Aquí a Sant Julià les caramelles s'han conservat una forma que era segurament de les més antigues, tant en la vestimenta com sobretot per la peça que són els goigs del Roser, que representa la peça emblemàtica d'aquest dia, que com que va néixer amb la confraria del Roser, els goigs del Roser, i a més amb una música especial de Sant Julià que va alternant entre dos grups de cantaires i llavors la tornada instrumental a càrrec dels músics. I llavors encara una altra particularitat de Sant Julià és que cada any s'estrena una peça nova, composta expressament per l'ocasió i per autors locals. Vull dir que d'això en tenim una tradició ja de més de 100 anys, amb aquesta estrena de peça. Sembla que antigament no eren pas els únics que anàvem així. A Tavertet s'havia utilitzat també la capa i el barret de copa alta
que era el vestit de gala dels caps de casa de l'antiguitat. Això se'n conserven testimonis no pas molt enllà, però del finals del segle XVIII i començaments del XIX, que encara es feia servir, i de fet és la capa i el barret de copa ha perviscut també en costums com les danses tradicionals, com el veiem en la gala de Can Davant o de Castellterçol. És una de les formes de vestimenta. I aquí l'hem rebut per transmissió així ja des dels nostres avantpassats. És el bordó, que és el símbol de la pertinença al grup, a les caramelles de la confraria, i al darrere hi ha el començament dels goigs del Roser, perquè no ens equivoquem. Quan la Pasqua és arribada, festa que amb nostres esperem. Les caramelles del Roser acostumen a cantar, a banda dels goigs, peces al·legòriques al paisatge, a la Pasqua i a la primavera. Des de 1590 que existeix la confraria i que canten com a mínim els goigs. I a banda de tot això, hi ha les corrandes, unes cançons on les estrofes varien cada any. Són coses que ser així en plan de conya, saps què vull dir? I has d'inventar coses que facin riure, perquè és en plan de conya, no és cap cosa seriosa ni res. Llavors, vull dir, s'ha d'anar cantant això. Et fots de l'alcalde, et fots del que sigui i ja està, i punt. Rumba, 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 va. Si voleu sentir corrandes us en cantarem de mil. Les portem a la butxaca, lligadetes en un fil. Si li tiro, no li tiro, si li tiro ja l'he tirat. Si l'encerto, no l'encerto, ja ho sabreu ben aviat. En Rajoy, a Catalunya, va abocar-ne molts milions i en Montoro l'any demà va fer-ne les restriccions. Si li tiro, no li tiro, si li tiro, ja l'he tirat. Si l'encerto, no l'encerto, ja ho sabreu ben aviat. A banda dels cantaires, hi van els músics i els cistellaires, que van recollint la voluntat pels carrers. També és habitual que es convidi als cantaires a menjar i beure al seu pas. Al matí de diumenge de Resurrecció, la Pasqua se celebra cantant a Sant Julià de Vilatorta. Per nosaltres això és una gossada, vull dir que, escolta, les caramelles és la nostra vida. Des de petits, ja que encara no caminàvem pràcticament, estàvem a dintre de les caramelles. I per nosaltres això, quan arriba aquest dia, gossem, i disfrutem de les caramelles. Hi ha un sentiment molt arrelat, i la tradició que es manté de fa tants anys i que s'ha de mantenir, que hem de procurar, doncs que ja veus els cantaires, els camalleires que hi ha en l'edat que hi ha de mitjana, hauríem de procurar que el jovent s'impliqués una mica. Això és important, que pugessin noves generacions. L'any 2016 van rebre la Creu de Sant Jordi. Les caramelles del Roser a Sant Julià de Vilatorta són úniques i gairebé no descansen en tot el matí. Cantin goigs o peces noves des de les 9 del matí fins a les 2 de la tarda. Sant Julià de Vilatorta sona a caramella. Quina terra endins, la mar és allunyada, i porten els camins, també t'hi porta la tonada, que mar té mil racons i amarga la tempesta. No totes les cançons que d'ella parlen de festa. No totes les cançons que d'ella parlen de festa. La mar també t'acull, de llum el cor abranda. La mar és com un foc escrit per cada banda.
convida en traces de claror, l'amor et convida. No podeu ara o què? Gràcies.